pregunta? Doncs tanquem la sessió d'avui i ara donem pas a les preguntes que si algú del públic de manera una necessitat de córrer, però perquè una vegada que estem... Bueno, gràcies per deixar-nos intervenir. La nostra pregunta és senzillament si en el moment actual de crisi i també amb uns... Bueno, hem trobat que hi ha 300.000 euros menys de pressupost a les arques municipals, com poden considerar convenient augmentar-se les retribucions més d'un 50%? La pregunta que no entenc. Bueno, bàsicament és com si consideren convenient en el moment de crisi actual, de retallades, etc., augmentar-se les retribucions més d'un 50%. Jo faré una resposta clara que ja s'ha donat, perquè no ens hem augmentat. És a dir, la retribució, la part del pressupost que editen a la cosa, no s'ha tocat. Per tant, el que hem fet és reestructurar la partida. Ho vam explicar en el ple anterior, que hi havia aquell increment d'abonaments, però no perquè ho allogava, sinó perquè resulta que la partida inicial és el mateix que hem reestructurat. Entenem, doncs, que el que s'apuntava, hi ha una majoria, doncs, les explicacions que van donar. I això és així, és un dit. Retallades no n'hem fet cap, i repeteixo, no n'hem fet cap. Ningú ha percebut res del que tenia establert. I així estem treballant, i no hem treballat. El sou que pot considerar, primerament, entenem que es paga de 950 euros per un regidor, quan tothom pot saber, i els companys de taula no poden saber, cap de les vegades, gairebé cap de les vegades, es rep els 950 euros, perquè això és en funció de trens, directors... A part d'això, hi ha la repressió. Independentment d'això, el fet és que... Ara ja s'ha demanat a passar. Sí, no, la partida pressupostària és la mateixa i el... Perdoneu, ara s'ha demanat ara lligar-ho amb el... No, perquè que veieu vist. Que veieu que és el que... Home, i escola, si no és de vostre correcte. No. Home, si li tenen el 18% a saltar els 150, com dona? No, Raül. Que no? Jo vaig cobrar, si no arriba a ser puntualment no cabe un. Jo no he posat mai... A la relació és que a la... Els 950 no els he cobrat mai. Mai. I quan vulgui, ben... De tota manera és un torn del públic. Molt bé, molt bé. No se ve nada mal, se ve todo blanco. La resposta a l'increment ha estat és una reestructuració, per tant, aquesta distribució hem fet i la partida pressupostària i la partida pressupostària no passa. Però se l'han augmentat el sou igualment. Vull dir, s'han repartit el sou d'unes persones que ja no hi són. Han matado dos y se han repartido los días. Aquest repartiment també s'ha donat perquè un regidor més d'oposició i un regidor més de... Totes aquestes partides no s'han donat. Pues dígalo. Yo puedo hablar, yo sigo sin entenderlo. Es decir, si antes se cobran 600, que sigo sin entenderlo. Es decir, si antes un regidor cobraba 600 y pico y ahora cobra 900 y pico, sigue diciendo que no se ha subido el sueldo. No hablemos de las partidas y del reparto y no sé qué. O sea, yo cobraba 500 y ahora cobro 1000 y no me he subido el sueldo. Una distribució Un augment. Una distribució i una persona menys treballant pel poble. Dos. Dues persones? No sé. I la regidora no està de temps complet. Són dues persones que estan... No ho entenc. Pot ser gran i ser polític. Jo entenc que m'agradaria que es veiés que aquesta feina, que aquesta mancança no existeix.
I ens demana paciència, no? No paciència, no, demano una mica de comprensió, de descansa. Van fallar les coses realment, però van fallar aquestes mancances. Bueno, jo crec que primer s'ha de demostrar. Alguna. Deixeu-nos fer, Però és com vostè s'han apujat el sou abans de fer res. Vull dir, no ho trobo jo, sincerament. Jo tinc una pregunta, és que no em queda clar. Llavors, hi ha diners o no hi ha diners? Perquè si es fa un ple extraordinari per refinanciar, no està ja el contracte amb BOTV i tot això, totes aquestes mesures es diu que es prendran mesures per estalviar, però ara resulta que sí que hi ha diners i per això es poden redistribuir els sous, com vostè diu. O sigui, hi ha diners o no hi ha diners? Els diners estan al CEA, el pressupost, repeteixo, el pressupost del 2011 és el que hi ha, no n'hi ha més ni menys, i nosaltres aquest any, i des en l'altre ple anterior, el que vàrem fer és aquest increment que dieu, es va tancar el finançament, es va pagar la quota de BOTV d'aquest any, perquè veníem arrossegant per la decisió anteriorment presa, i es va tancar i per això s'ha hagut de buscar un romanent per acabar i liquidar el conveni amb BOTV i s'ha liquidat perquè per deixar-ho de l'hostilitat. Hi ha els mateixos, és que no hem tocat res. L'any que ve, evidentment, aquest estalvi, es veurà, però no és la part aquesta part d'aquests 27.000 euros, bons seran poder, s'ha mesurat, aquests 27.000 euros, pel que suposa per la gent, pel poble, poder valdrà la pena utilitzar-los per una altra cosa. Per la biblioteca? Podria ser. Per la biblioteca hi ha diners? La biblioteca l'obra està acabada. Però s'ha d'omplir, que és un detall. Hi ha un pressupost per amoblar-la, d'acord? Aquest pressupost són 234.000 euros que van amoblar la biblioteca, d'acord? Això ve donat de l'anterior que estava cantant. Aquests diners estaven previstos, alguns havia de pagar, l'Ajuntament els ha de pagar, aquests diners. Per amoblar, per posar en marxa aquest diners. Què fa l'Ajuntament? Doncs dir, senyors, aquests diners que costa amoblar aquesta biblioteca els hem de buscar i va i demana ajut a la Diputació i a la Generalitat. Per què? Perquè si podem que ens ajudin a finançar aquell mobiliari que si no hauria de recaure amb tots nosaltres i pagar tots nosaltres, busquem la manera perquè això sigui el menys costós possible. I tot recaure això, anar a Diputació, anar a Generalitat i anar. I en aquest pas i estem aconseguint bastant, de moment, una aportació bastant. Però pagant el 100%? Perdó? Pagant el 100%? Es demana el 100%. I els diners que no es paguen? Que tot aquests són gastos, no creuria que seria millor. Ja està, vull dir que aquestes despeses no ve perquè nosaltres haurem volgut. Això ve donat així, que aquesta biblioteca, aquesta obra està iniciada, aquesta obra s'ha d'acabar. I ens busquem recursos perquè siguin els menys costosos per nosaltres, però per tots, i això s'ha d'implementar, això s'ha de plantejar el 2012, amb el pressupost del 2012. Això és una entrada que és de partida. Però en comptes de pujar-se el sou podrien destinar aquestes coses a les coses que necessita el poble. Vostè busca les fórmules, no és que ens associem al sou, però no és que barregem. Però una partida es pot reduir. La resposta és molt clara. És molt clara. Ells són l'equip de govern, ells tenen les partides i ells decideixen en què i com es gasten els diners. Però seria millor que en comptes que es pugessin el sou, invertir-ho amb el poble. Ells ho necessiten així. No seria millor? Jo penso que sí. Si no el sou nostre es podria cobrir el poble d'or. No, però poder podríem mantenir bé el TV. És que a vegades sembla una fixació. Bueno, és un exemple, l'han tret avui. Em sembla, jo no havia pas de nou que potser sí, però és una distribució que s'ha fet. És anual, no? Pago de BOTV? És anual, pago de BOTV? Ho entès perfectament. Jo vull preguntar, el nostre banquet, les partides pressupostàries on tenim un pressupost, es deu obligar a gastar aquest pressupost?
Què? Vale. D'aquella partida que no s'ha gastat, es pot fer un romanent per una altra i va, doncs amb una altra acció a vegades no estava obligat a gastar aquell pressupost que s'havia decidit que en el 2011 hi havia una partida pressupostària per sous X, no estava obligat a que fos X, podria haver sigut X menys 10 i aquell menys 10 posar-ho per un romanent per una altra cosa o X menys 10 o menys 20, si per baix o per baix. Podria haver hagut un romanent que no n'hi ha, perquè s'ha gastat la partida pressupostària en una Simplement per l'esforç de l'educació. Sí, per el que sigui. De tot poder ajudar altres grups. Jo també faig molt esport a la feina i a mi no em toca el sou. L'han baixat. Al revés, tant com estem ara, tot és separat. O sigui, que em digui algú que jo conegui, que em digui que li han augmentat el sou tal com estem. Avui en dia els funcionaris que Que jo sàpiga, els que pensaven que millor viuen, que són els funcionaris, que s'han dit els funcionaris són els d'ara, que estan baixant. De fet ens queixàvem per això, que jo soc funcionari d'estiu i a mi me l'han baixat un 5% l'any passat i aquest any com que els capos de diputació no s'han baixat el sou me l'han baixat un 11 i clar, i arribes aquí, vosaltres heu pujat un 50 i doncs fa com una mica de ranca, bàsicament, Els números que fas són perfectes, Bueno, però no sé pas com podques. una lloreteta. Els resultats no són així. Bueno. Parlant de programa, jo sé d'on que ficava prou multes. Però m'ho dius. I ara està sense prou ficar multes, vull dir que... No sé allà on vas. No hi ha jo tampoc. A la deriva. Anem, uns quants. Podem, doncs, Sí. podem